les professionals d'art transforma són persones amb una gran sensibilitat, amb un coneixement també del lloc on són i de la música i del que estan fent, però que tenen aquesta sensibilitat per escoltar l'infant, per veure quines respostes i adequar l'activitat a la resposta que està donant l'infant. I per mi una cosa molt important és de crear un clima molt especial a cada sessió. O sigui, cada sessió és única en funció dels infants que hi ha i en funció de les respostes que hi ha. Però és aquest clima de màgia, per mi és màgia el que fan. I també, bueno, en aquest sentit, són com molt resolutius i efectius, no? Venim d'un any de Covid on hi ha hagut moltes dificultats i en tot moment una predisposició a adaptar-se, a fer les coses doncs de la millor manera, sí, a fer-ho fàcil i si no es pot d'una manera, doncs d'una altra, no? I potser en altres entitats o no ho sé, altres persones, no, necessitem aquest so, necessitem aquesta manera. No, s'adapten a l'espai que hi hagi, amb les persones que hi hagi, són capaços de... no d'improvisar, però sí de seguir el fil del que està passant, no? D'aquesta flexibilitat, no? Això és algú a valorar molt dels professionals de transformació.